Així, per començar avui, gràcies. Gràcies per trobar-nos a faltar, gràcies per escoltar-nos i gràcies per seguir-nos. Gràcies a totes aquelles persones que ens vau trobar a faltar, que vau trobar a faltar el Com ho veus la setmana passada, que no vau ser poques i ens ho vau fer saber. Per tant, gràcies, perquè és cert, vam fer festa. La setmana passada vam fer festa i algunes persones ens vau preguntar i qüestionar, en el bon sentit, que no vam fer programa. Un dia que ho guanyem, algú de vosaltres va dir, un dia que ho guanyem, no, home, que últimament, amb Dani Vidal a la banqueta, s'ha guanyat més que no pas s'ha perdut, i per tant és una bona notícia. És un altre nàstic, res a veure amb el de les anteriors dues etapes d'aquesta temporada. Insisteixo, gràcies a tothom per donar sentit a la nostra feina. Quan us agrada el que diem i quan no us agrada, perquè hi ha vegades també que potser no compartiu els nostres arguments, sempre gràcies. Sempre he pensat, en definitiva, que la perspectiva del temps ens dona molt més recursos per fer anàlisis. Nosaltres, el Com ho veus, fem reflexions partit a partit. Avui ens pot agradar moltíssim el nàstic, per diverses coses, però la pròxima jornada ja no, per moltes d'altres. De fet, això ens ha passat també amb l'etapa recent amb Dani Vidal. El dia del Sanse, per exemple, ens va meravellar. El dia del Castelló ens va avorrir. Però és evident que quan passen les jornades veus que els números, els freds números, dibuixen un nàstic que vol remuntar la situació que tenia. Compte sempre, perquè això és molt important. Sempre és millorable. I sempre pensant que ens agradaria que el nàstic estigués més amunt. És més, segurament, ara donem per bones algunes coses que si l'equip estigués a la part alta no donaríem per bones. L'exigència, segurament, no és la mateixa. Amb menys, ara ens conformem. Debat, opinió, tertúlia, reflexió, sempre és necessària. Sempre. Amb respecte. Sense retrets. I tampoc sense allò tan escoltat algunes de vegades del si no estàs amb mi, estàs contra mi. No és així. I això és important recordar-ho pel que ha de venir. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? Hem fet un agraïment a la gent que ens va trobar a faltar la setmana passada. Se li ha de fer a la gent. Evidentment. Que sí? Si ens van trobar a faltar, gràcies. Ens agrada, també. Ens agrada. I els hi hem d'agrair. Sentir-nos estimats. És que vam fer festa, Toni. No? Sí. O sigui, no, és que no podia... No, no, vam fer festa. Sí, sí, és així. Ja està, no hi ha més. Escolta'm, un apunt d'això que deia. Som menys exigents ara amb el Nàstic que si estigués a la promoció d'ascens? És que a vegades ho he pensat, que sóc menys exigent. Sí, és lògic. De fet, jo crec que nosaltres mateixos vam baixar el llistó en el moment en què vam veure... Jo ho vaig destacar ahir a la retransmissió, és a dir, hi havia un moment de la temporada quan va marxar Iñaki Alonso que l'equip estava en una situació complicada. Mm. Per què? Perquè veies que no hi havia resposta, que la situació a nivell classificatori era dolenta i que si l'equip mantingués aquesta trajectòria, doncs es podia complicar i molt al final de la temporada. De fet, després d'un bon resultat, una derrota només en 7 partits, 12 punts, l'equip segueix sense opcions d'assumir amb el playoff i encara hem de mirar per darrere els que venen, doncs jo crec que marca una mica lo dolenta que era aquella situació. I jo crec que en aquell moment, jo crec que tots som conscients de que de fet s'havia de canviar una mica el xip. I de fet, el cos tècnic que entrava també va baixar el to, en el sentit de dir, és que ara el que hem d'anar és a l'ABC del futbol, a les bases, i a no complicar-nos la vida, a fer les coses més bàsiques que ha de fer un equip per ser competitiu, i a partir d'aquí intentar créixer. I jo crec que aquesta mateixa lectura que va fer el cos tècnic quan va entrar, doncs la vam fer nosaltres, en el sentit de dir, bueno, és que ara no podem exigir-li a l'equip el que l'exigíem a començament de temporada quan parlàvem que aquest equip havia de ser primer. No està pleiós, sinó ser primer. Llavors, jo crec que hem reformulat tota aquesta exigència, hem reformulat tot els objectius, i és evident que el que ens serveix ara, a principi de temporada no ens servia perquè tots esperàvem un equip amb un gran nivell. Realment, ara quan reflexionaves sobre això, i ahir també ho feies a la retransmissió, és veritat això, dels números de Dani Vidal són molt correctes amb el que es porta de trajectòria amb aquests 7 partits, però fent aquests números molt correctes, és veritat que tenim la sensació de que a vegades hem de mirar més de reull per enrere que no pas endavant, cosa que demostra la situació aquesta que tenim. Però és que no és una sensació. Ara mateix, a quant estàs del playoff? Sí, a 8? Sí, a 8 de la promoció de 100, i 5
per damunt del descens. En 6 partits, i no només amb un equip per davant, sinó tens 7-8 equips que estan per davant. Tots han de fallar perquè tu entris. Pel contrari, per sota estàs a 5. I sabem que a fin de temporada... I fent un bon tram, eh? S'estreny tot, per això t'ho dic, que s'estreny tot. I si no mantens el to que tens ara, doncs segurament tindràs problemes. Però sí que és cert que a mi em dona molta més confiança la solidesa que té l'equip ara, la forma que té de competir, que és diferent en partits dolents i partits bons. Partits dolents com el que vam veure a Sabadell, que l'equip va ser capaç de guanyar, com la temporada passada, en partits amb poca producció ofensiva. Però de fet, ahir també ho vam veure, no? Fins i tot la reacció que va tindre l'equip després de que li empatessin, després d'anar guanyant. És a dir, que jo crec que en aquest sentit jo no tinc la mateixa preocupació que tenia en aquell moment, perquè en aquell moment, en la marxa d'Iñaki Alonso, l'equip estava desfet. No era un equip competitiu, es deixava anar, i si l'equip no retrobava un altre cop l'alè competitiu, doncs la cosa es podia complicar molt. Jo ara no estic tan preocupat com en aquell moment. Ara la situació no és complicada, i si l'equip manté el to que ve mantenint amb una derrota només en 7 partits, deixant 4 porteries a 0, això et permet saber que sumaràs punts i que ets un equip que sempre està competint, independentment del joc, si ens agrada més, o som més o menys exigents al que veiem. No? Aquí el problema és que hi havia gent, fins i tot, que ahir abans del partit estava il·lusionada, i ara es perd una miqueta aquesta il·lusió. Perquè ahir abans del partit hi havia gent, si guanyem... que no deixava de ser molt complicat. Santi Castillejo, de fet, quan va acabar el partit, i el Osasuna Promeses ara té els punts que hauria tingut el Nàstic si hagués guanyat, ja va dir, ni creiem, no arribarem, deia Santi Castillejo després del partit, però es perd una miqueta aquesta il·lusió. Fixa't que jo fa setmanes, moltes setmanes, que vaig dir que per mi no hi havia possibilitats. Sent realista. Però això no treu que jo sóc dels que penso que la gent que vol somiar i que vol pensar que se pot produir el miracle, doncs per què no? Si per això estem al futbol, la gent que seguim al futbol és per això, perquè t'il·lusiones, perquè penses que se pot donar, perquè veus que una temporada complicada es pot arreglar al final, no ho saps. I això jo no li diré mai a ningú, ni a cap aficionat, que no té dret a somiar i a pensar i a il·lusionar-se. Però si et poses en el posat realista, doncs per mi hi havia ínfimes possibilitats, havent-hi guanyat d'ahir i tot. Però bueno, després de l'empat d'ahir, jo crec que és evident que ningú... encara algun futbolista ahir no volia dir. Sí, és com, no, bueno, anem a partit, perquè sembla com que és un pecat dir que el play-off no el veus. Però, de fet, com tu dius, amb gent assenyada amb molt de temps al futbol, com és el Santi, que les ha viscut de totes, i de tots els colors, doncs te diu, sent el responsable, que ell no renuncia a res, però que sap que, inclús estan a 6 punts, és molt complicat. No només perquè li has de treure 6 punts a un equip, sinó que li has de treure 6 punts a 4, 5, 6 equips. I llavors, això és molt complicat. I, bueno, per això m'estranya, no?, que ahir sentint algun jugador després del partit no volia admetre que el play-off havia marxat. Quan ja, jo crec que fa setmanes. Públicament ho has de dir, que tal. Jo crec que una cosa no treu l'altra. I com va dir molt clarament el Santi ahir, ell encara té la il·lusió i no li treu al seu equip la possibilitat de lluitar per això. No renunciarà, clar. Però que sap que això passa una vegada cada 10. Correcte. O cada 20. Sí, és així. Toni, el Nàstic funciona millor contra rivals com Osasuna Promeses? Funciona millor? Bueno, és evident que aquesta temporada la producció ofensiva de l'equip, quan ha de tenir la iniciativa, quan ha de generar des del domini de la pilota, des de la proactivitat, des de la creació, jo crec que s'ha vist que li ha mancat molt, no?, a aquest equip. I, bueno, quan té davant un equip com Osasuna, que va endavant, que li pressiona alt, que li fa un partit d'anar i tornar, jo crec que aquí el Nàstic està una mica més còmode. Sí. Que quan ha de tenir la iniciativa, l'equip contrari el deixa fer i intenta jugar una mica a la contra. Això es veu en els números del Nàstic a nivell ofensiu, de gols, que han estat aquesta temporada molt minsos, i que, bueno, s'ha vist en el rendiment de l'equip durant tota la temporada, quan li han plantat
plantejat partits en els que li han deixat tota la iniciativa perquè l'equip agafés la pilota i la gestionés. Jo crec que ahir vam veure un Osasuna amb molta energia, un Osasuna que pressiona molt alt, un Osasuna que juga molt directe, que fa un partit molt obert, i a partir d'aquí doncs, el Nàstic no es troba incòmode. Tot i que ahir em va semblar l'Osasuna un molt bon equip, que la sí. primera part va jugar molt bé, que va tindre dos, tres ocasions claríssimes i que hi ha jugades que no es consideren ocasions però que amb un simple control molt fàcil te quedes davant de porteria i que van fallar, i per mi això són opcions molt clares de gol. No les van saber aprofitar i el futbol, com de vegades, els hi va castigar en el minut 45, l'última sí, jugada del sí, partit. Sí, és veritat. I quan semblava que potser havia girat la truita i el Nàstic podia tenir el control emocional del partit posant-se per davant després de que l'equip contrari hagués fet moltes coses bé, doncs a la segona part, aquest primer quart d'hora, 20 minuts, l'equip no va acabar de tancar el partit i la seva porteria, va concedir alguna ocasió com la que va acabar en gol, i a partir d'aquí podia haver succeït qualsevol cosa. El que està molt clar és que l'equip no es va desfer, no va acusar de forma molt negativa el gol i va tenir l'orgull de rebel·lar-se. No? Amb aquests impulsos. Exacte, d'anar, de voler immediatament reaccionar, de prendre la iniciativa, d'intentar jugar en contrari. Fins i tot aquí, el que se va veure és la falta de recursos que té l'equip. Però allò d'anar-hi, de voler fer-ho, de voler ser un equip competitiu, se va veure. Podia haver succeït qualsevol cosa, que arribés a Osasuna i acabés marcant un gol en una errada, perquè el Nàstic va posar gent per davant de la pilota, però fins i tot en aquest escenari es va veure això, no? És a dir, que l'equip volia, però que no va ser capaç de generar ocasions clares fins i tot en el final del partit. Futbol ficció, a mi m'encanta el futbol ficció, m'encanta el futbol ficció. Oblida't d'aquesta temporada, pensa en aquest estil de Nàstic, impulsos, intensitat, caràcter. Oblida't de la temporada, pensa en aquest estil de Nàstic, oblida qui juga, qui és l'entrenador, oblida. Un equip així pot ser aspirant a pujar de categoria? En aquesta categoria? Sí. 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 Independentment de que, evidentment, clar, en el futbol ficció que estàs plantejant no parlem dels jugadors que tens. Clar, al correcte. Final és molt important. Sí, parlo de l'estil. Clar, el disseny de la plantilla que tens depèn molt del tipus de jugador que triïs, de l'encert que tinguis en aquesta tria de jugadors i que siguin adequats per fer aquest estil de futbol. Però sí que està molt clar, en aquesta categoria, bueno, els equips que tenen consistència defensiva, el Nàstic ha tancat la porteria en 4 dels 6 partits amb Dani Vidal, que tenen una idea molt clara del que volen fer, ja sigui un futbol més directe o no, com és el cas des de l'arribada de Manolo i de Dani Vidal, que volen fer un equip en el que no hi hagi potser molta creació, però que l'equip sigui directe, que intenti guanyar segones pilotes i a partir d'aquí jugar, que en contrari, doncs hi ha equips que en aquestes categories sobreviuen, no, sinó que triomfen amb aquest tipus de futbol, no es pot dir que no. A mi personalment m'agradaria veure una altra cosa, però també t'he dit que fins i tot, i la referència que tenim, no oblidem, d'una de les millors temporades de l'equip va ser aquella sense primera divisió i va ser amb aquest tipus de futbol. Jugava passa així, que ho feien sí, molt sí, bé, és a dir, hi havia una idea molt clara, l'entrenador tenia molt treballada, els jugadors li van comprar i amb aquest estil de futbol molt semblant a això, es va fer amb jugadors adequats, amb un bon clima, però que, clar, amb una bona base, clar, si tu... però jugant això, és a dir, Carles, clar, jugant això. Situem-nos, però, un entrenador que ja feia algun temps que hi era, i jugadors... Que havien fet 7 anys la temporada anterior... Jugadors que portaven molts anys al vestidor, també, que la cultura de vestidor, que no hi havia canvis, que els que entraven eren... Vosaltres dèieu, ets... Això va així aquí... Hi havia jugadors que portaven moltes temporades al club, hi havia una base de la plantilla clar. Claríssima, però sí, però tu m'has preguntat sí, per l'estil sí, de futbol. És veritat, sí, sí. I jo t'he contestat que amb aquest estil de futbol se pot anar, per què no? Si ho fas molt bé, si ho tens molt apamat, si tens els jugadors adequats, si els jugadors t'ho compren i ets capaç de conscienciar amb els jugadors de que han de fer això. És un estil que s'ha de fer molt bé. S'ha de tenir molt clar el que vols fer, el tipus de futbol que vols fer, el que vols fer quan ataques i el que vols fer quan defenses, però amb el futbol tothom se diu molt últimament, no? Se pot jugar de moltes maneres. Sí, sí. El que has de fer és un equip que tothom jugui el mateix, que tothom vagi el
mateix, que la gent estigui convençuda, que cregui de veritat en això, i després tenir els jugadors adequats. Si a sobre encertes amb el tipus de jugador per poder fer aquest tipus de futbol, doncs la cosa pot anar bé, i més en aquesta categoria. Però ho hem vist al llarg de tota aquesta temporada. Hi ha molta igualtat, i els equips que tenen clar, independentment del tipus de futbol que facin, no? Hem vist el Castelló, sí, molt més combinatiu, hem vist, sí, no sé, l'Atlètic Club de Bilbao, hem vist l'Oro Morevieta també més directa, és a dir, clubs i equips diferents que en diferents cultures que juguen de forma molt diferent però que són molt competitius. M'ha agradat molt, per exemple, l'Atlètic Balears quan, sí, va aquí, aquest diumenge. És a dir, que avui dia tothom està molt preparat, tothom té tot una mica molt apamat, i l'equip que té clar el que vol fer, doncs té avantatge, sigui un tipus de futbol o sigui un altre. Molt bé. Toni, recta final de classificació, pròxim rival, situació. Ahir et preguntava a la transmissió, escolta'm, tenint en compte que ja ens quedem sense opcions de gaire, matemàtiques hi són, però és gairebé impossible de jugar a la promoció de descens, hem de començar a gestionar la pròxima temporada, i tu em deies no. No, encara no. No, i porto temps dient-ho, és a dir, que aquí el problema que pots tenir és començar a pensar ja en el mig termini, quan encara no ha acabat la temporada. Aquesta temporada encara queden 6 partits, hi ha partits difícils, has d'anar a l'Atlètic Balears el diumenge, sí, vendrà després un rival directe, que ara mateix no sé si és el que marca el descens, que el tens a 5 punts, sí, i clar, pensar que això està tot fet i que no tens opcions per dalt, sempre he dit, t'equivocaria si pensessis que això ja s'ha acabat. L'equip va de seguir competint, i en el moment en què, no sé si matemàticament, però virtualment, ja estiguis, igual que parlem ara de que el playoff està impossible, si veiessis que per sota s'hauria de produir algú gairebé impossible perquè acabessis baixant, llavors ja aquí sí que podria pensar en de cara a temporada vinent, però jo crec que ara mateix l'equip ha de competir al màxim, sabent que encara no està tot fet, que en 43 punts, si t'adorms aquí al final, les coses se poden complicar. I diumenge a les 12, dia de Sant Jordi, a les 12, juguem al camp de l'Atlético Baleares, que tu, recordo perfectament, fa unes setmanes vas dir, estan descens, però aquest equip sortirà. És que es veia, no? El que vam veure aquí, la trajectòria que tenia l'equip, que estava guanyant partits, i bueno, han mantingut aquesta trajectòria. Deia que és molt difícil guanyar 3 partits seguits en aquesta categoria, precisament l'Atlético Baleares, no sé si porta 4 o 5. Sí, 4 en les últimes 5 jornades. Dos, empat, 2 victòries. És a dir, que això et parla que és un equip que està en bona línia, que havia de sortir d'aquesta posició, la classificació que tenia, i que voldrà consolidar aquesta trajectòria. És a dir, que serà un partit difícil, i si l'equip no està concentrat a nivell defensiu, si l'equip no és ambiciós per anar a buscar també la porteria contrària, doncs amb un equip amb aquesta línia et complicarà molt. Bueno, jo crec que el que vam veure aquí a casa, no? És a dir, va ser un equip que es va passar per sobre. Sí. És a dir, que no pots pensar que serà un partit, sobretot a casa seva, fàcil. Mm. I ja per acabar, no té tant a veure amb el Nàstic, Toni, però és amb els equips de la part alta que punxen també. És curiós, eh? Per això la il·lusió que hi havia abans del partit en cas de victòria del Nàstic, però és curiós com, no sé si són els nervis, la pressió, què és, però com els equips de dalt també punxen, també fallen. Alguns no, eh? Barça, Atlètic, Morevieta, van disparats, però punxen a casa, com equips com el Múrcia, la Real Societat, que jugava amb la Morevieta, els hi costa. Bueno, de fet, és algo que acostuma a succeir al final de temporada. Per això hi ha equips que aquesta pressió d'haver de guanyar al final de temporada la pateixen. Per això deia que tu amb un equip li pots pensar que si tu fas una bona ratxa, algun equip caurà d'aquests que estan lluitant a dalt de tot perquè no sigui capaç de gestionar la pressió. No sé si el Castelló, des del canvi d'entrenador, va començar molt bé, però porta ja moltes jornades sense fer resultats. No sé, és a dir, jo intuïa que jugant a casa Múrcia, Real Societat, que era una mica els que marcaven la posició de playoff, algú haurien de treure. Van perdre tots dos i això va obrir una mica la porta als equips que venien per darrere. Però en qualsevol cas sempre hi ha algun equip que cau, sí, sí, però el problema és aquest. Que els que venen darrere, clar, el Barça ve anat, ha pujat i s'ha destacat, a la Morevieta ja inassequible, i clar, sempre hi ha algun equip que està per darrere d'aquests que cauen que no cau. Llavors, aquesta és la complicació de tenir una diferència tan important com la que tenia fa un parell de jornades, o inclús en aquesta jornada, si haguessis guanyat a 6 punts del que marca, però és que després tens equips a 4 a 5 punts, sí, sí, que també han de caure perquè tu pugis, i això és complicat, no? Un equip pot caure, i de fet
veurem, jo crec que algun d'aquests equips que ha estat sempre lluitant que acabarà caient i algun dels que ha estat per darrere que acabarà entrant. Mm-hmm. Doncs veurem com acaba aquesta recta final de la Lliga. Queden 6 jornades per tancar el campionat. Per cert, l'última secció serà la sentimental, com ho veus. Soc molt sentimental i molt mitòman a la vegada de la gent del Nàstic. Soc mitòman amb en Toni Pinilla, ho reconec, i ara tinc la sort d'estar fent un com ho veus amb el Toni Pinilla. Però ahir vam retrobar-nos amb Santi Castillejo, em va fer molta il·lusió poder veure'l i a l'acabar el partit poder saludar a Santi Castillejo, una persona que ha marcat la història i la trajectòria del Nàstic. I ho dèiem també ahir durant la transmissió, m'agradaria que algun dia, no sé quan, però que algun dia el Nàstic fes un reconeixement i un homenatge a tota aquella gent que ha marcat la història del club. I Santi Castillejo, perquè ahir va tornar al nou estadi, és una d'aquelles persones que tard o d'hora, algun dia, no sé quan i no sé com, haurien de tenir un reconeixement per la seva trajectòria amb el Nàstic, perquè ell va ser un dels culpables, en el bon sentit de l'expressió, que la gent del Nàstic tornéssim a creure que podíem ser un club gran parlant de categories, perquè ell i els seus companys ens van tornar a segona divisió més de 20 temporades després, en aquell any 2008. Per tant, és un moment sentimental, però que necessitava dir-lo, Toni. Sí, i a més no hi ha tants mites del Nàstic que hagin estat jugadors i entrenadors. Ell no va tenir sort aquí al Nàstic com a entrenador, però després de la seva trajectòria li avala com un molt bon entrenador, un magnífic entrenador. Sí, senyor. I ho està demostrant en un club difícil com és Osasuna, projectant gent jove i bueno, la sort de tenir gent tan assenyada com ell, referents en el Nàstic, jo crec que és algo important. Però en qualsevol cas, bueno, el que hem dit, no? Sempre fa goig sentir-lo, perquè és una persona que quan parla poc, no? És a dir, però ho diu tot molt clar. No? És veritat, sí, senyor. Ahir en 2 minuts vam tenir molt clar el que seria aquest final de temporada. Espero que hi hagi aquest reconeixement. Soc un mitòman, ho sé, ho reconec, ho assumeixo, ho tinc claríssim, hi hagi un reconeixement a gent com ells, que han marcat la història del club. Toni, ens retrobem diumenge a Transvida Nàstic a les 12, Baleares Nàstic. Recordeu, divendres hi haurà l'Avant Nàstic amb l'Eric Rosique. Gràcies, Toni. Molt bé, ens veiem. City, I'm 1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do.